El paper dels sindicats és el que representen els treballadors, però també de representants dels treballadors ciutadans, per entendre'ns, amb aquesta primera fase és evident que és favorable a fer la consulta i a poder exercir aquest dret si hi ha una majoria, en el cas nostre, qualificada, com marca l'Estatut, per poder ser modificat, doncs que promogui la consulta. I aquesta seria la primera qüestió. No? La segona, en relació a la posició, doncs jo crec que el que hem d'afavorir és el debat. Sossegat, tranquil, sin estridències. I alhora també possibilitar els que tinguin una posició o tinguin una altra situïn quines són les seves alternatives. Perquè sembla que és bastant evident que les relacions Catalunya-Espanya han de canviar. I poden canviar perquè finalment Catalunya prengui la decisió de l'alçant o perquè hi hagi elements que ens puguin ajudar a recomposar els desequilibris que no que s'han produït ara, sinó que són històrics. The position that the Scottish TUC has taken is not to decide to support independence or to oppose independence. Our priority is to encourage and support a much more sophisticated debate about the potential impact of independence on the working lives of the people of Scotland, on their job prospects, on their prospects for their families and for their communities. If we are to encourage a debate that challenges both sides of the argument, it would be wrong for us at this point to say whether we were for or against. Our objective is to promote debate. Our concern is less with where power lies and much more about how power is used for the benefit of working people. Per l'ordre bàsic, deixar de banda les estridències, entrar en el fons dels problemes, veure què ens ofereixen amb una hipotètica Catalunya independent i què ens ofereixen amb una Catalunya dins d'Espanya, i a partir d'aquí, doncs, jo crec que la ciutadania hauria prenent consciència de quin és el camí que li convé. Però per preservar la unitat civil, jo crec que el sindicat doncs, ha de caminar amb aquest camí i no sé si finalment prendre una decisió o no, però no seria amb la fase amb la que estem.